les sumes que han fet són correctes i, per tant, que ja tenim un guanyador o una guanyadora. Així que, si la presidenta del jurat, la senyora Jordà, és tan amable, li demanaria que ens digués qui és el guanyador o guanyadora del nostre concurs. Molt bé, molt bona tarda a totes i a tots. De fet, encara no ho sé que és el pa número 5, el que anava etiquetat amb el número 5, però encara no sabem exactament qui és. En qualsevol cas, dius que ha estat molt renyit. De fet, no repetiré els números, però estan en molt poca diferència tots. És a dir, que enhorabona a totes i a tots. Doncs anem a obrir, no? Estil Oscars, estil... I el guanyador del concurs Millor pa de Pagès Català 2019 és... l'Andreu Bertran del